Venga, va, capo Clarián. ¡Somi! Thank you.
Non bacio ora. Mica va, mica mezzo più. Igual sí que et donen una, un passi al cel. Ara què, recte? No em facis frenar, que gasto pastilles! Està molt lluny! Sembla que ja ni us en recordeu. No, no. Allà Sant Pere de Goda. Allà, allà sí que és per anar i cantar. És una ermita romànica del segle XII. Molt bé. Seu. I està sencera. Allò que veieu, no és una ruïna, que està sencera. Llavors, aquella època bueno, no hi havia luminosis. Sí. No, no, no. Llavors no hi havia luminosi. Ara seguirem aquí un trosset més i agafarem una cosa. Sí, agafarem. Va. Vull dir, no corris tant, me cago en la... Oi, i si anem darrere teu? Ets tu el que corres? Però em sembla que no m'ho he passat de llarg, eh? Ai, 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 que ens ho hem passat de llarg, ja. No, home, em sabria molt de creu. Home, i tant! Espera, que m'avanço i em passeu. Cisco, Cisco!
I aquest és... Ai, Déu meu! Deu gastar frens, eh? Hosti! Ai, ai, ai! Per on ens portes? Esperem el nen. Ai, com Déu, que no m'has donat temps. No que surti bufó, eh? No fotem, eh? Sempre. Veus que ens portes per llocs macos? I ara sí que és un dracte, eh? Per aquí, aniríem a trobar aquella... gran d'allà. Ja. Aniríem a tots, eh? Sí, sí. Ara tu, ja per aquí. Hi ha algun que està allà, ara. Molt bé. Vinga!
Ja queda. Tres, a tots els. Adéu-t'adéu. A l'esquerra, ara. Sí, això ja, ara sí. Ara aquí anirem a la bàscula, si volem, i al Pla del Magre. Eo! Cap al Pla del Magre.
Oita, que xulo! Okay.